Hola, avui són divendres, dia 21 del 7, i avui anirem a dormir a Cadavarges. I don't want to set the world on fire. I just want to talk. Són les 8:48 i sortim de la meravellosa platja de Cala Romàntica. El principal objectiu és arribar a Cadavarges, però bueno, ja anirem vora mà i si veiem qualcun lloc i ja per posar arbres, ens hi quedarem. I ja està, ja m'he posat en sèrio, ens posem així per aguantar les temperatures. Tenim un avantatge avui, que quan estem de vora zona marina, hi ha un pot de ventet i això s'agraeix molt. Aquesta gent, estem amb en Jordi aquí darrere i en Jesper i en Rafael feien unes putes corregudes. Claro, estaven a tope, no tornant tranquil·lets, anant gravant un poc tot el panorama que veiem, disfrutant de les vistes. O no, Jordi? Germans, germanes, és que no sé què dir. Mireu això. Arbres. Com veus, han trobat una manada de llebrins. Hem d'anar alerta perquè hi ha un fucking shot. I si mos hi atracam molt, potser mos mufa. Ja tenim sopa. Ara anirem pel costat perquè no mos vegin. Allà la gent s'ha motivat de posar pedra. Ja faig la nostra pedra. La posarem allí. Hauríem de seguir perquè el sol, com veus, ja se n'està anant i sobre les 10 hauríem de tenir polat el campament. Estem per damunt la cova del Moro i mos queden 2 dagetes per arribar a Cadavarges. Aquí a la mà tenim una impone, una llanterna i un frontal. I amb això, veus, ho de puta madre. El sol encara hi ha un poquet de llum, falta il·luminació. Estem arribant a Cadavarges. Hem tornat a trobar el camí que l'havíem perdut. I ara mirarem si veiem qualcun arbre potent. Els hippies, que són una ètnia un poc perduda, solen ser nòmades i van de cala en cala trobant les millors. I ara acabem de veure un campament d'això. Tenen llumetes i tot. Ara anem a cercar uns altres arbres per veure si n'hi ha qualcuns més en fora de la comuna. I els meus, estem a Cadavarges, una de les majors platges turístiques amallades, no tan amallades, que s'han fet conegudes per redes socials com TikTok. Tenim 2 opcions. Una opció és juntar-nos en la comuna hippie de Cadavarges. Allà tenen un fucking campament, sabeu la llumeta d'allí. I la nostra intenció era d'anar a l'altra caleta petita per veure si podem posar-se a casa. Però, si no se pot, la segona opció és juntar-nos amb els hippies i fer-nos amics de tots. Perquè... Per què? Han tornat els camarades, aquí els tenim a darrere. Que havia puesto, Sí. però són molt justets. I just davant hi ha gent. Hem arribat a la platja i han trobat 2 hippies en pèl. Un animal devorat per hippies. Hem d'anar alerta, ens estem fillant a terreno pantanoso. A lo millor pròxim és pel punt de l'altre, Veus? Això era un pot de la fauna. Brut! Mireu quina aranyota. La veus? Quasi me la mengi, ja l'estem cercant jo, aquí són les 10 en punt. Que mos han robat tots els llocs, Ja estem de respirar. Ara hem dit que si no trobam un lloc on podem dormir tots 4, doncs dormirem separats, perquè si no estic cansat ja. I ja col·locam les hamaques, per fi, les 10:21. Cadavarges, aquí hi havia tots els llocs bons agafats i només quedaven els amallats. I nosaltres no en sabíem cap i no sabeu res. Ara farem la prova i s'hauré damunt. En què tal? Sí. Ara col·locarem la darrera, la d'en Jordi, anirem a sopar a la platja i anirem a retiro. Impressionant. Són les estrelles que fa un nepà. El meu soparingo. Veus? Tomàtic i bocinades, un pot de pa i fuet. I ja d'en Jordi, ja en Rafael no se'l veu. En Jesper i ara soparem mirant les estrelles. I aquí acaba. Bon dia. Ja retiram, veig. He sentit un tro i hem vist 2 gotetes.
Esperem que no plogui molt. Que sempre igual, sempre que anem a dormir ha de ploure, sempre. I això ens és per s'esxerà. Ara berenarem, la magdalena, hem fet un toldo, ens cobrim un pot de la pluja. De res. Mireu els núvols. Han deixat el refugio col·lojat i de camí a la platja, una altra tortugueta i mireu lo guapolles. Ara prendrem un banyito. Bueno, gent de YouTube, aquí acaba el